Hola, sóc el Salu Cauet i sóc un dels membres de l'equip d'Hàbits Saludables. Hàbits Saludables intentem acostar-vos als infants, adolescents i joves a seguir una alimentació saludable, a realitzar esport a diari i incloure a la vostra vida quotidiana hàbits de descans i d'higiene. És a dir, promoure i educar en salut. Participa!